Aquest és un homenatge a la primera generació que va gaudir dels videojocs molt abans que existissin els mòbils. A la generació que va créixer escoltant Roxanne, però que un dia va descobrir que el rock també sabia parlar en català. Un homenatge a totes les generacions que des de fa 30 anys formen part de la generació Carnet Jove. Descarrega't l'app del Carnet Jove i gaudeix dels milers d'avantatges del pack jove virtual. Fes-te el Carnet Jove a CaixaBank o per internet.